farem com una doble reivindicació, la marxa de torxes amb tots els missatges, amb solidaritat a les dones que pateixen violència masclista i les que ja no hi són, però alhora també farem una reivindicació a nivell ja de la població de Reus, perquè creiem que està sobresignificada la presència masculina en tots els símbols. I un dels símbols són les estàtues, que majoritàriament també són d'homes. Aleshores, avui el que farem amb tres d'elles serà posar-los-hi un davantal perquè demà quedi ben visible que les dones ens aturem. Canviarem el món amb les nostres idees. Som dona llarga del feminisme que apagarà la xacra del masclisme. Som com la lluna que mou les marees. Canviarem el món amb les nostres idees. Som dona llarga del feminisme que acabarà la xacra del masclisme. Som com la lluna que mou les marees. Canviarem el món amb les nostres idees. Com l'una llarga del feminisme que acabarà la xacra del masclisme. I sabem passar-nos-ho bé i sobretot sabem treballar per canviar totes aquestes desigualtats que ens marquen a totes i ens solidaritzem una vegada més en aquesta marxa per les dones que ja no hi són. Per les que no hi són perquè ens volem vives, perquè no en volem ni una més assassinada. Un gran èxit aquest espai que hem creat. I aleshores ja només cridar que totes estiguem als carrers demà a les 7:30 a la plaça Catalunya, ens portem l'esmorzar per agafar forces, demà és el dia de la dona treballadora, demà fem vaga general feminista i demà buidarem els llocs de treball. A les 7:30 esmorzarem juntes, després a les 9 iniciarem un recorregut per Reus, per fer el mateix que hem fet avui, però moltes més, perquè cadascuna de nosaltres portarà moltes més persones. Per tant, serem una marea lila de gent, de dones i homes, que també totes juntes volem transformar aquesta societat.